joc d'atrapar. Aquest serà el nostre primer videojoc. Sí? Ho farem amb les targetons de Scratch Català i ho farem al joc d'atrapar, que consistirà a que un personatge atrapi un objecte que ens doni punts, pujarem al nivell i ens donaran un missatge de victòria. I tot això ho farem seguint les instruccions dels targetons, d'acord? Tenim 7 passos diferents: mou-te a esquerra i dreta, amunt i avall, atrapa una estrella, toca un so, afegeix puntuació, apuja el nivell i un missatge de victòria. Som-hi, doncs. Primer de tot, iniciem la sessió. Heu d'iniciar la vostra sessió, heu de posar el vostre nom aquí. D'acord? No pot posar aquí iniciar sessió, perquè si no, no se'ns quedarà guardat en les nostres coses. Ens anirem a crear. Se'ns crearà un nou projecte, sí, i li posarem el títol Joc d'atrapar. I jo li poso el meu nom, que és el meu, d'acord? Llavors, que aquí se'ns... Així és millor, que ho veiem tots bé. Aquí no necessitarem l'Scratch, ja veureu. Necessitarem el personatge robot i un altre fons. Mou-te a dreta i a esquerra. Prepara-ho. Escull un fons. Som-hi, escollim el fons de la galàxia. Això estarà a l'espai exterior. Galàxia. Molt bé, ja tenim la galàxia. L'Scratch no el volem. Veieu que aquí hi ha una paperera? Adéu, ja no tenim Scratch. Tria un personatge. Anem a escollir el robot. Per anar ben ràpid, ficarem robot aquí i ja ens hauria de començar a sortir. Exacte. Cliquem al robot. Meravellós, ja el tenim. Posem els codis de desplaçament de dreta i esquerra, que és l'eix X, aquest d'aquí, veieu? I amunt i avall, que és l'eix Y. Anem a preparar-ho. Jo prepararé els 4 de cop. Ja veureu que no és gens difícil. Ens n'anem a esdeveniment. Quan la tecla... I aquí posa espai, però tenim el desplegable. Tenim aquí totes les opcions. Això vol dir que jo el que faig és aquí. Ho poso 4 vegades. 1, 2, 3 i 4, perquè tindré dreta, esquerra, amunt i avall. Ens n'anem a moviment. Suma. Moviment. Primer posarem els noms. Aquí és la dreta, aquí és l'esquerra, aquí és amunt, perquè així sabré quin eix estic treballant. Amunt, i aquí posarem avall. Separarem una miqueta, que ho veiem millor. Perfecte. Ens n'anem a moviment i suma a AX, a l'eix X, o resta-li, d'acord? Llavors, suma a AX, si va cap a la dreta, és positiu, ja està bé. Però si vull que vagi cap a l'esquerra, el 10 ha de ser negatiu, els ha de descomptar, d'acord? I ara, fletxa amunt i fletxa avall. Doncs, AX, no, ens n'hem d'anar a buscar AI, suma 10 a AI. Per amunt, suma 10 a AI, positiu, perfecte. Suma 10 a AI, però si vull que vagi cap a baix, el que hauré de fer és posar-li el negatiu. Doncs ja tinc el control del robot fet. Ara el comprovo. Fletxa amunt, fletxa avall, fletxa dreta, fletxa esquerra. I el robot sembla que sí, que em vol fer cas, Ho veieu? Som-hi, doncs. Hem fet ja els targetons de dreta i esquerra i amunt i avall. I ara ens diu... Atrapa una estrella. Afegeix un personatge a atrapar. Doncs, haig d'anar a personatges. Me'n vaig a personatges, trio l'estrella i ja tinc l'estrella aquí. La veieu? Tinc el robot i tinc l'estrella. I em diu que afegeixi aquest codi. Esdeveniment, quan la bandera verda es cliqui, això vol dir que cada cop que es cliqui la bandera verda, què passarà? Doncs que, control, per sempre, l'estrella es mourà, lliscarà en un segon fins a una posició aleatòria. Llisca en un segon fins a una posició aleatòria. Si ha de lliscar en un segon en una posició aleatòria, si l'estrella decideix anar aquí mateix, anirà molt a poc perquè ha de triar un segon d'anar d'aquí fins aquí.
Però, si l'estrella decideix que vol anar a aquesta punta d'aquí, anirà superràpid perquè haurà d'arribar en un segon. Ja veureu, provarem ara que l'estrella es mogui. Clicarem la bandera verda, a veure què passa. Veieu que si va lluny va ràpid, però si va a la vora va a poc. Això és perquè ha d'arribar en un segon. La variable que preval és que llisca en un segon. Podríem fer-la anar més a poc, augmentant el temps, o més ràpid, disminuint-lo. També podríem demanar-li que anés a algun lloc en concret, Ho veieu? Però de moment la deixarem amb la posició aleatòria, que és el que ens demana els targetons. Seguirem les instruccions dels targetons. De moment no ens inventarem res, De moment anem seguint les instruccions perquè se'ns quedi ja molt clar en el cap. Penseu que, per exemple, el tema de les fletxes, com que jo ja ho tenia molt clar en el cap perquè ja ho he practicat, ja ho he pogut fer molt ràpid. Però si fos la primera vegada que ho fes, doncs hauria d'estar-m'hi més estona pensant, sí, ara ho haig de buscar aquí i això. Continuem. Pararem l'estrella, que no ens maregi, i li ficarem un so. Toca un so. Fes sonar un so quan el teu personatge toqui l'estrella. Si és el meu personatge, l'hauré de seleccionar. Mireu que ara tinc l'estrella seleccionada, ho veieu? Doncs hauré de seleccionar el robot. Molt bé, toca un so. Mireu, estic per la targeta 4 i en teníem 7, oi que sí? De vegades, com que això està a internet i tenim wifi, hi ha moltes variables que se'ns escapen, se'ns podria perdre el projecte. Veieu que aquí, al costat de la carpeteta de les meves coses, diu des ara, anirem picant aquí. Projecte guardat. Si el projecte està guardat, si no li he fet cap canvi, no hi surt res aquí. D'acord? Continuem. Estàvem per tocar un so. Doncs som-hi. Hem seleccionat el robot. Clica per escollir el robot. Clica a la pestanya Sons i escull el so Collect. On està la pestanya Sons? Doncs la pestanya Sons la tenim aquí dalt. I veieu que ja el tinc al Collect. L'escoltarem. Cling! Sí, cada cop que el robot toqui l'estrella se sentirà. D'acord? I ara li afegim aquest codi. Ens anem un altre cop a la pestanya de codi, en el robot, i quan es cliqui la bandera verda, esdeveniment, quan es cliqui la bandera verda, per sempre, això és control, per sempre, sí, llavors, el sí llavors també és un control. El tenim aquí, el veieu? Sí, llavors. I aquí hem de posar-hi una coseta que és hexagonal. És un sensor és de color blau cel. Si tocant start. Llavors hem d'anar als sensors. Si tocant, i aquí veiem un desplegable. Si tocant start. Me la deixa seleccionar perquè la tinc aquí. Si no la tingués no la podria seleccionar, però com que ja està dintre del projecte, me la deixa seleccionar. Llavors, si tocant Start, això ho posarem aquí al mig, veieu que encaixa perfectament. Toca el so Collect fins que acabi. Ens anem a Sons i diu toca el so, posa Buzzword, però aquí desplegable ja tenim el Collect. Posa el so Collect fins que acabi. Doncs ara, cada cop que toco l'estrella s'ha de sentir el so Collect. Anem a provar-ho? Vinga. Bandera verda, l'estrella es mourà i si el robotet la toca, se sentirà un so. Pujarem el volum, que ho sentim. Ups. La idea és que l'atrapi, Sí? Molt bé, doncs sembla que sí. Pararem. Continuem. Afegir puntuació. Mireu, això és la part que és més enrevessada d'aquests targetons, perquè no ho trobarem, ho hem de fer nosaltres. Veieu que aquí posa puntuació? Doncs l'hem de crear nosaltres, aquesta variable. La creem nosaltres. Com ho fem? Ens anem a variables, que és aquest taronja d'aquí baix, que és més intens, i aquí no hi surt. Però el que sí que podem fer és crear una variable. He picat on posava crea una variable, nou nom per la variable. Doncs en aquest cas hi posarem puntuació. Puntuació.
Recordeu que porta accent tancat a la O. Per tots els personatges, sí, perquè volem que tots els personatges... Volem que sigui del joc, una puntuació del joc, no només d'un personatge en concret. D'acord. Fixeu-vos què ha passat. Tachan! Ens ha aparegut puntuació 0 aquí dalt. Però veieu que està seleccionada? Si jo no vull que estigui la puntuació, simplement la vull de treure. Ara, clic, seleccionada. Meravellós! Yeah! I ens diu, afegeix aquest bloc. Ho afegeixo aquest que ja tinc creat, No torno a crear un de nou, perquè si creo un bloc nou que posa el mateix que un que ja he creat, s'anul·la. Llavors no fa cas de res, l'Scratch, d'acord? Llavors, afegeix aquest bloc, assigna a puntuació el valor de 0 i augmenta la puntuació. Doncs assignarem el valor de 0 cada cop que es cliqui la bandera verda, que voldrà dir que comencem el joc, i cada cop que toqui l'estrella augmenta la puntuació en un punt. I on està això? Doncs està aquí. Veieu? Assigna, augmenta. Però posa la meva variable. És un desplegable i buscarem puntuació. Assigna a puntuació el valor de 0 cada cop que es cliqui la bandera verda. Molt bé, això ja ho tenim. Augmenta puntuació en 1, augmenta puntuació en 1 cada cop que toqui l'estrella. Si tocant Start, llavors augmenta la puntuació en 1 i toca el so Collect, és a dir, farà dues coses quan toqui l'estrella. Augmentarà la puntuació i tocarà un so. Anem a provar. Bandera verda, ups, 1, 2 punts, 3 punts, 4 punts. Ja estem fent un joc on cada cop que el meu personatge toca un objecte, fa punts. Puja el nivell, és la següent targeta. Mireu, aquí tinc 9 punts i tinc un fons i amb 10 punts, tachan, apareix un altre fons. Anem a fer-ho. Prepara-ho. Ens diu que escollim un altre fons, un segon fons. Però mireu què diu aquí. Fons 2. És perquè quan hem creat el projecte ja hi havia un fons. Era blanc, però ja hi era. Ara us ho ensenyo. Anem a buscar el nou fons. El nou fons, en aquest cas, també és de l'espai exterior. Si vosaltres esteu fent amb un altre fons i uns altres personatges, penseu que heu de canviar els noms dels personatges. És a dir, no tocarà Star, tocarà el personatge que li hagueu posat i no es canviarà el fons a Nebula o no anirà a Galaxy, sinó que anirà el primer que tingueu i el segon amb el seu nom corresponent. Anem a veure aquí, espai, el Nebula, però podré escollir un altre, però farem exactament com diu els targetons. I ja tinc el Nebula aquí. Si jo pico escenaris, veieu que l'he seleccionat i els vaig a veure, fons, tinc el fons 1, que és el que em surt quan creo el projecte, el fons Galaxy i el fons Nebula. Que no el vull aquest fons d'aquí, basurilla, ja està. Si no em cal, el puc llançar, el puc eliminar. Ens n'anem al codi, d'acord? Mireu què passa. Gina, que no em surt el moviment, perquè tinc escenari seleccionat. Ho veieu aquí també? Per poder programar el canvi d'escenari, tornarem a clicar al personatge robot. Posem robot i posarem aquest codi. Quan tinguem 10 punts, canviarem d'escenari. Canviarà el fons. Doncs ara sí, és un nou codi, veieu que no ens el fa ficant aquí dins? És un nou codi i repetim cosetes. Quan es clica la bandera verda? Doncs quan es clica la bandera verda passaran moltes coses. Passarà això, l'estrella també té un codi quan es clica la bandera, que és que es començarà a moure, i a més aquest, canvia el fons a Galaxy. Doncs aspecte, canvia el fons a Galaxy. Ho veieu? I ara control, espera fins
perquè no, espera un segon, no. Aquí, espera fins... Tenim un altre cop un hexàgon, això vol dir que hi haurem de posar algun operador. Hi ha els sensors i els operadors. En aquest cas serà un operador. Piquem operadors. Puntuació igual 10. És hexagonal, aquests no em serveixen. Hexagonal, més gran que 50, més petit que 50, igual a 50. Mireu, és aquest. I el número 50 li puc canviar, això ja ho sabeu. Oi que sí? Posarem 10. Quan la puntuació sigui 10. Quan la puntuació sigui 10. I ara hem d'anar a buscar la nostra variable de puntuació i l'arrossegarem fins aquí. D'acord? Llavors, ens diu que quan això passi, quan arribem a 10, hem de ficar, s'ha de canviar automàticament a fons nebula. Doncs aspecte, fons nebula, canvia fons nebula i ja el tenim. Ho veieu? I ens diu que també afegim un so de guanyador. Quan l'escenari canvia al fons nebula, toca el so win. Això està esdeveniments, mireu. Quan l'escenari canvia al fons, i aquí hem d'escollir nebula, toca el so win fins que acabi. So. Toca el so fins que acabi. A veure. El so win. Oh! No hi és. No hi ha el win. Com el anava a buscar? Me'n vaig a sons, el busco, mireu, aquí baix, tria un so, buscarem el win directament, que no ens... Sonarà aquest so. L'haig de clicar, Clic, i ja el tinc aquí, veieu? Tenim 4 sons diferents amb el personatge robot. Tocarem el so win fins que acabi. Tornem a codi i ara sí, si despleguem aquí, ja ens sortirà. Win! Yes! Ja el tenim. Ja hem fet a puja el nivell. I ens faltarà missatge de victòria. Mireu, ficarem des d'ara, que no se'ns perdés. Mira, s'ha desat automàticament. Missatge de victòria. Mostra un missatge quan vagis al següent nivell. I el missatge de victòria com el fem? Doncs ficarem un personatge extra, però en comptes d'escollir un personatge, escriurem en el personatge. I com ho farem, això? Doncs, ens anirem a personatges, a triar personatge, però no picarem. I veieu que surten unes eines? Dibuixa. Aquí sí. Dibuixa. Li posarem el nom nivell superat. Llavors, escriurem. Veieu que aquí hi ha diferents eines? Hi ha l'eina de text. Escriurem nivell superat. Nivell superat. I aquest nivell superat el podem fer més gran. I li podem canviar les lletres. Podem escollir una altra. La que hi ha escollida en el videojoc és la Pixel, per si la voleu posar. I a omple li posarem un coloret més. Sí. Podeu ficar-hi un color similar al que hi ha aquí o com vulgueu. Mireu, m'ha quedat com una mica desplaçat que la T no es veu. Això ho puc moure. Puc fer més gros, més petit, el puc moure perquè em surti el personatge. Veieu? Nivell superat. Doncs ja tinc un personatge fet. Me'n vaig a codi, sí? I aquest personatge, veieu? Personatge 1, que en principi, vestits de persona, nivell superat. Ara aquí hauria de canviar el nom per nivell superat, per això. A veure, aquí ens diu, quan es cliqui la bandera verda, amaga't
esdeveniments. Per què? Doncs perquè no el volem veure aquest missatge fins que no tinguem 10 punts, no? Doncs quan es cliqui la bandera verda, aspecte, amaga't. No volem que hi siguis. Però, quan l'escenari canvia al fons nebula, esdeveniments, quan l'escenari canvia al fons nebula, llavors sí que volem que surtis. Mostra't! Aspecte. Mostra't! I aquí ens diu, espera 2 segons perquè se'ns vegi i amaga't! I mireu què ha passat. Hem acabat ja tots els targetons d'atrapar una estrella, del joc d'atrapar. Anem a veure que tot funcioni. Mireu, primer de tot posaré comparteix. Joc d'atrapar pàgina. Ja ho he compartit. Aquí posarem les instruccions. Molt bé, doncs, clica la bandera verda i prova d'atrapar l'estrella. Mou-te amb les fletxes del teclat. Ja tenim les instruccions. Sí? Anem a veure-ho. Farem en gran i clicarem la bandera verda. Quan faci 10 punts m'ha de sortir un missatge. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... i la vermella per parar el joc. Doncs sembla que ho he fet bé. Ara que ja ho he comprovat, que ja ho he compartit, que té un títol, que li he posat les instruccions, només em cal copiar la barra d'eines i que me la poseu en el fil dels projectes perquè els puguem veure. Doncs molt bé, una abraçada molt gran a tots i ens veiem en el proper tutorial. Adeu!